Hola, molt bona gent, jo sóc en Rissiken i estem aquí en un nou vídeo per itemhep.cat. Ja sabeu que fa uns dies enrere vam fer un vídeo pues, comentant que volíem fer un nou contingut al canal, que era el reto de Pokémon Nuzlocke, i que us emplaçàvem pues, que aneu seguint el canal de YouTube, que properament pues, farem un nou vídeo pues, explicant les normes del reto Nuzlocke. I és el que farem en aquest vídeo. Comentarem així una mica per sobre quines són les normes del reto Nuzlocke, perquè sapigueu de què va. I explicarem pues, la manera com fer-ho, com editar els vostres vídeos i diguéssim la manera pues, de que creem doncs, aquesta nova sèrie de vídeos aquí al canal. Bueno, per començar, el reto Nuzlocke és una manera de passar-se el joc de Pokémon una mica diferent, aplicant-se unes normes addicionals al que és el joc normal per fer el joc una mica més difícil, que segueix una sèrie de normes fetes per fans normalment, i que, diguéssim, permet completar el joc de Pokémon o arribar fins on puguis de manera diferent dels jocs normals. I que en aquest cas, doncs ara explicarem quines normes són aquestes. Pel nostre repte d'usar... I doncs, a més, comentarem també una sèrie de passos que heu de seguir per gravar els vostres vídeos de reto Nuzlocke, perquè així diguéssim creem uns vídeos conforme siguin més o menys unificats per la comunitat de nintenhub.cat, i així pues, tothom pugui saber que està fent pues, el Nuzlocke pel canal nintenhub.cat. I bueno, per començar anem a comentar el que són les normes del reto Nuzlocke que ens proposem per a aquesta sèrie de vídeos de Nuzlocke de Pokémon. I és, en número 1, si es debilita un Pokémon, representa que es mor. Per tant, no es pot tornar a utilitzar per combatre. Si el necessites imprescindiblement per emeter vuelo, corte, fuerza, surf, aleshores sí. Què vol dir això? Que, per exemple, nosaltres capturem, tenim una sèrie de Pokémon, estem a l'equip de 6 Pokémon, se'ns mor un, i aquest Pokémon que tenim en l'equip no podem fer-lo servir i l'hem de guardar per anar bé a la caixa de Pokémon, al PC de Pokémon, i diguéssim no el podem tocar mai més, o sigui que representa que es mor. Però si, per exemple, és un, jo què sé, és un Pidgeotto o un Pidgeot i el necessites per fer vuelo, pues sempre el pots fer servir d'aquesta manera, però no el pots fer servir per combatre. Vale? És una norma de les que tenim aquí en el reto Nuzlocke. La segona norma seria que només es pot capturar el primer Pokémon que trobis en cada ruta. Les cadenes evolutives compten com el mateix. Per exemple, si ja tens un Zubat, no pots capturar un Golbat. Per tant, o sigui, nosaltres anem a una ruta, ens surt per dir alguna cosa un Rattata. És el primer Pokémon que ens ha sortit, el podem capturar. Anem a la segona ruta, ens torna a sortir un, per dir alguna cosa, un Raticate, ja no el podem... no el podem capturar perquè és la cadena evolutiva d'en Rattata. Per tant, aquest el deixaríem. I podríem passar en el... els podem passar en el següent... fer, diguéssim, el següent Pokémon que ens ha sortit, pues, en aquest cas, en, la següent, en aquesta ruta. Per tant, si en el... Si el primer Pokémon que ens surt és un Pokémon que ja tenim, podem buscar el següent. I d'aquesta manera pots tenir un Pokémon diferent. Però només podem capturar el primer Pokémon de cada ruta. O sigui, si anem a la ruta 1, també es podem capturar el Pokémon d'aquella ruta. El primer Pokémon que ens surti. Per exemple, si és un Rattata, és un Rattata. Si anem a la ruta 2, el primer Pokémon que ens surti és un... per dir alguna cosa, un Ekans, el podem capturar. Si anem a... però si ens surt en el següent Pokémon, ens surt un Rattata o qualsevol altre Pokémon, ja no el podem capturar. El podem matar per aconseguir experiència, però no el podem capturar. Podem matar tants Pokémon com ens facin falta per, diguéssim, levelejar els Pokémon que ja tenim. Però no podem, diguéssim, capturar més d'un Pokémon per ruta. O sigui, ens ha sigut el primer Pokémon que ens toqui, és el Pokémon que hem de capturar. I si el tenim repetit, podem fer una segona vegada si veiem que ens surt un Pokémon diferent. A més, ens permetria pues, capturar aquest Pokémon. Però si és un Pokémon que tenim ja prèviament de la cadena evolutiva, tampoc el podem capturar. ¿Vale? Si tenim un Rattata i ens surt un Raticate, no el podem capturar. Ja tenim un Rattata. Si ens surt un, per dir algun Zubat, en aquest cas, i tenim un, Zubat i ens surt un Golbat, no el podem capturar, ja tenim un Zubat. O sigui, és una manera d'entendre pues, una mica aquest concepte. És una mica és així estrany, però és una de les normes del reto Nuzlocke. En aquest cas,
Però el tema aquest de la captura començaríem a comptar a partir dels que tenim les primeres Pokéballs. Si es necessiten Pokémons per emeter, el mateix que el primer punt, o sigui, depèn si ho podem fer servir. Però vull dir, en principi, és un Pokémon per ruta, el primer que ens surti, i si és un que ja tenim, que ja tinguem a la cadena evolutiva, podem buscar un altre per tenir un de diferent. Els Pokémons que ens donen de vento queden descartats. Els Pokémons que et donen dins el joc, que no captures, tipus Eevee, que et donen el Pokémon rojo, aquest Pokémon no el pots fer servir. Per tant, els Eevees, per exemple, amb l'edició que jugarem, ens donen un Eevee en un moment de l'aventura, no podem fer servir. Si ens donen un nou que surt un Togepi, tampoc el podrem fer servir, com ja sabeu que ens sortirà en aquest joc que jugarem. Ja podeu veure que el tenim aquí baix, que és el Pokémon Or. Després us explicaré on podeu obtenir un joc, com ho podeu obtenir, etc. Tercera norma del reto Nuzlocke. Ja hem vist que, per exemple, la primera norma, si es mor un Pokémon el pots fer servir més, només que sigui per cases d'estar més necessitant com per utilitzar el mateix. Si tenim la segona norma és la de captura, o sigui, només podem capturar el primer Pokémon que ens surti de cada zona. I la tercera norma és que cal posar mote o nom a tots els Pokémon que agafem, o sigui, si capturem un fubà, doncs posar un nom. És obligat a posar-li un nom, perquè d'aquesta manera empatitzes més amb els Pokémons que tens i representa que tens una pèrdua més significativa, en aquest cas, per l'equip. La quarta norma que nosaltres ens proposem per aquest Reto Nuzlocke és que no es poden fer servir Pokémons per lluitar en un gimnàs que tinguin un nivell més alt que el Pokémon més alt del nivell del líder del gimnàs. Què vol dir això? O sigui, si per exemple hi ha un gimnàs, per exemple, el primer, el nivell màxim és 15, el que té el Pokémon al nivell màxim és 15, nosaltres no podem portar un Pokémon que tingui nivell 16, sinó que va molt portar un Pokémon que tingui nivell 15. Per tant, no podem passar mai del nivell del màxim del gimnàs Pokémon, perquè si no, representa que es fa més fàcil. La cinquena norma és que no es poden comprar ni objectes curatius a les botigues. No es poden comprar objectes curatius a les botigues. Pots curar els Pokémon al centre Pokémon, tot el que us faci falta, excepte la Lliga Pokémon, que allà sí que podreu comprar pocions, revivirs, etc. Això al final, quan anem a l'Alta Mando, perquè representa que podem anar, perquè no et deixen sortir de cada batalla, i representa que si inicis al centre de Pokémon a curar-te. Perquè ho estic llegint així per una mica per sobre, però sí que podem curar els Pokémon un cop estiguem en batalla amb tots els objectes curatius que ens trobem pel camí. O sigui, si ens trobem superpociones, aquestes pociones sí que les podem servir en batalla, eh? Això... Per tant, només podem portar potis, pocions, hiperpociones, superpociones, etc., antídotos, etc., etc., només en combat i no els que ens trobem per el camí mentre fem l'aventura. Mentre fem l'aventura, si trobem totes aquestes pocions, sí que les podem fer servir en batalla. I quan arribem a l'automando, allà sí que podrem comprar totes les pocions i això que vulguem, perquè representa que és com si tornéssim al centre Pokémon, vale? El sisè punt del Reto Nuzlocke és que tenim 10 vides. Què vol dir això? Que si se'ns mor un Pokémon perdem una vida. I tenim 10 vides. O sigui, per tant, només podem perdre 10 Pokémons en tota l'aventura. A la que arribem a 0, se'ns acaba el joc i perdem la partida. I per tant, després, diguéssim, quan arribéssim a aquest punt, pues, deixaríem de poder fer el Reto Nuzlocke i ho comentaríem en el canal en general. O sigui, si al moment que us matin 10 Pokémons, en aquest moment es para el Reto Nuzlocke i ho comunicaríem pues, amb vídeos resums que ja us comentaré que anirem fent aquí en el canal de nitenhub.cat. Per tant, tenim 10 vides, o sigui que només podem perdre 10 Pokémons en tota l'aventura. És un repte bastant important, eh? Que aquí ja sabem que aquí hi ha un Pokémon molt troll amb un gimnàs que hem de tenir molt de compte. El 7 punt del Reto Nuzlocke. El Pokémon inicial es pot elegir, no cal que sigui aleatori. Havien comentat de com volíem fer-ho, si aleatori, normal, d'elecció pròpia, etc. I al final s'ha decidit de fer-ho d'elecció pròpia. Per tant, podeu triar tant en Chikorita, com en Totodile, com en Cyndaquil. Tant fa que trieu. Comenceu amb l'aventura amb el Pokémon que a vosaltres us agradi més. Si voleu començar amb en Cyndaquil,
endavant. Si vol començar amb en Totodile, endavant. Si vol començar amb en Chikorita, endavant. O sigui que no hi ha cap problema. I el vuitè punt del Reto Nuzlocke, que és l'últim punt que tenim de normatives d'aquí del Reto Nuzlocke, és que el nivell màxim que pots utilitzar els Pokémon als gimnasos i a l'Automando està indicat en Alexio, que es troba a la mateixa carpeta que tenim en l'arxiu que us deixarem en la descripció del vídeo, i que és el nivell màxim d'entre els rivals. Això ve lligat amb el dels gimnasos, eh? Si utilitzem, és molt important, si utilitzem un Pokémon que tingui un nivell més alt que el líder del gimnàs, es considerarà que el Reto Nuzlocke s'ha perdut. Per tant, hem de tenir en compte això, que hem de portar el nivell màxim, com a molt, el nivell màxim del Pokémon més alt, de nivell més alt del líder del gimnàs. Ja us dic, com hem comentat, tota aquesta guia de líders de gimnàs amb el nivell màxim dels Pokémons ho trobareu en un arxiu .rar que deixarem aquí a la descripció del vídeo, en el qual pues, trobareu altres continguts, que és el que anirem a comentar ara. Per fer aquest Reto Nuzlocke hem preparat un arxiu .rar que hi trobareu tant l'emulador de Nintendo DS com el joc que fem servir pel Reto Nuzlocke, com les normes del Reto Nuzlocke també escrites en allà. Trobareu una guia de gimnasos i una guia pues, per fer la captura de vídeo, que és el que anem a comentar tot seguit, que és un altre dels aspectes que hem de tenir en compte al moment de fer això. Per fer aquest Reto Nuzlocke, com gravar-lo i com què hem de fer? En principi, utilitzem les plantilles que hi ha a la mateixa carpeta que us deixarem en l'arxiu aquest punt que tindrà la descripció del vídeo, i podeu utilitzar aquesta plantilla que us hem deixat aquí, l'hem deixada preparada, on podeu utilitzar una altra perquè es vegi el logo de Nintendo Hype. O sigui, hem de fer us passem un logo de nintendohype.cat, de Nintendo Hype en aquest cas, i l'haureu de posar mentre feu el Reto Nuzlocke. Per gravar el vídeo podeu utilitzar l'Open Broadcaster Software, l'OBS més conegut per tothom, i posar la plantilla sobre l'editar o directament fer l'streaming amb la plantilla. Ja sabeu que això el podeu descarregar a la web https://obsproject.com/. I estaria bé, doncs, ja que feu els vídeos, doncs, comentar si... anar-vos comentant sobre la marxa, perquè així el vídeo fa més distret, no veurem només com jugueu. Si voleu, és més interessant que comenteu la partida, sempre pot haver-hi un moment graciós i que a la gent doncs, li interessa més veure un streaming ben fer, així ens comentar-lo vosaltres per sobre. Però ja us dic, per fer aquest streaming podeu utilitzar l'OBS. Si algú té algun dubte de l'OBS el podeu consultar amb nosaltres, tant a Discord com al grup de Telegram, com per Twitter si teniu algun dubte de tot això, o diguéssim la descripció del vídeo, si no sabeu com comentar i com diguéssim configurar l'OBS per veure això, ens ho comenteu, us ho explicarem les vegades que us faci falta i ja està. Els vídeos els podeu penjar al vostre canal de YouTube, no hi ha problema. O sigui, si vosaltres teniu un canal de YouTube, els podeu penjar allà, com jo tinc en el meu cas que tinc un canal de YouTube, el que passa és que jo el tinc en castellà. Jo gravaré en català per una banda i després faré un altre vídeo jo pel meu canal a part en castellà, perquè ja que estem fent el canal en català, després el comentaré en català. I després jo tinc un canal que faig tot en castellà, ho faré en castellà. Però vosaltres teniu un canal de YouTube, el podeu penjar al vostre canal de YouTube. El que passa és que això sí, heu d'utilitzar el hashtag, bueno, heu d'utilitzar això que us he deixat aquí en el vídeo, en aquí el vídeo, això del Reto Nuzlocke, Nintendohype, amb el coixinet al davant, perquè així sapiguem que és del Reto Nuzlocke de Nintendohype, o sigui que ho deixeu així. A part d'això del vídeo del vostre canal, també estaria bé que al moment que el tingueu penjat pel Discord mateix, ens diguéssiu més o menys quin minut us passen coses curioses en el vídeo, perquè el que volem fer amb tots aquests vídeos que vosaltres feu de tots els Nuzlocks que farem aquí al canal és fer cada setmana o cada 15 dies una recompilació dels millors moments i fer un contingut d'un vídeo en tots els talls de tots els participants del Nuzlocke, en moments divertits, moments curiosos, que us hàgiu trobat a l'aventura, i seria pues, interessant pues, que ens diguéssiu, pues, comentar més o menys el minut exacte de quan us passa, perquè així és més fàcil per nosaltres poder editar i poder fer els talls per muntar un vídeo que sigui
que sigui curiós, que estigui xulo, o sigui, que quedi una cosa maca, com fer una espècie d'APM, no?, per dir-ho d'una manera, però moments, per exemple, amb els mostres vostres Pokémon, moments crítics, de, que us salven de la vida, situacions ranes que us hagi trobat, etc, etc. Per exemple, per morts de Pokémon, pues, faríem un vídeo de recopilació de morts de Pokémon de la setmana, pum, i faríem allà pues, tots els vídeos dels morts del canal, etc, etc, o sigui que estaria bé. I és el que hem sentit. I, nois, totes aquestes normes, tots aquests continguts, els trobareu en la carpeta .rec que la trobareu a la descripció del vídeo i que us deixarem linkejada que vosaltres podreu utilitzar. I res, aquí serien totes les normes pues, del Reto Nuzlocke que us havíem promès que pujaríem aquí al canal properament, ja ha sigut avui que l'hem pogut fer, i us emplaço pues, a tothom que vulgui participar pues, que us mireu aquest vídeo, us descargueu l'arxiu .rar que us deixarem en la descripció del vídeo, on hi trobareu tot el necessari pues, doncs, per fer el Reto Nuzlocke, amb les normes, normes de gravació, bueno, consells de gravació, per dir-ho d'alguna manera, i, diguéssim, la guia de gimnasos, perquè veieu quins nivells estan els gimnasos per no passar-vos de nivell màxim, que tingueu una guia fàcil per poder veure quins nivells són els màxims de gimnasos, i ja us dic, i l'arxiu presenta totes les normes del Nuzlocke. I per la meva part seria tot, ja sabeu, si us agrada el vídeo, doneu-li like, si no teniu ningú dislike, subscriu-vos al canal i doneu-li la campaneta perquè YouTube us avisi quan anem pujant vídeos aquí al canal. I qualsevol dubte, qualsevol comentari, ens el deixeu als comentaris del vídeo i us intentarem respondre el més aviat possible. Ja sabeu que ens podeu trobar a Twitter, a NintendoHype, ja sabeu que també ens podeu trobar a Telegram, que també tenim grup a Telegram. Tenim també grup a Discord, on fem els directes, bueno, fem tots els comentaris dels directes i tal. També tenim canal a Twitch, que ho deixem tot a la descripció del vídeo perquè vosaltres ho podeu consultar quan vulgueu. I ara sí, nois, després d'aquest vídeo una mica extens comentant totes les normes d'aquí al Reto Nuzlocke, un servidor es despedeix Reseken, per un vídeo de NintendoHype.cat. Esperem que us agradi a tots aquest repte i que hi esteu tots benvinguts i esperem que us ho passeu molt bé. I ara sí, nois, ara sí que ens veiem en el següent vídeo i disfruteu molt de Pokémon. Fins la pròxima. Adéu.